Aquí, els torrents de Valls. Valls ve de Valls, perquè està entre Valls, està entre diferents torrents. Ja no sé com es diu aquest torrent. Ho busco, potser us ho poso. Aquí s'ha muntat un circuitillo, tu. Ram, ram. Aquí uns quants salts. Com mola, tu. I el divertit d'anar per aquí és que vas trobant a coneguts i vas saludant el personal i sempre has d'agrair. Feia molts dies que no sortia per aquí a casa, per la vora. Mira, una lesionada que no pot entrenar. Què? Mira, què us deia? Vas trobant gent pel camí. Us deixo ara. Ei! A contrallum avui, tot el dia, em pillarà malament. Doncs ara m'he acabat de trobar la Laura Bascunyana, i pobra està ratlladíssima, tio. I no valorem el que tenim a vegades. Jo vull mandra absoluta, no vull sortir a entrenar, bla, bla, bla. I pobra porta des del mes de març al pal amb ganes boges de córrer i que no pot córrer. I jo, tot retre i tot ploramiques dient que em fa mandra sortir en bici. És que no ho veiem, no valorem. Vale, una miqueta el que volia avui, o de que volia que anés. El vídeo era d'això, de buscar la motivació, de vinga, va, ni que sigui una estona. Al final és el fet de sortir de casa, no més. Agafar-nos, vestir-nos i arrencar a pedalar. Oh, que xulo la caravana aquesta, tu. I avui la meva motivació quina ha sigut? Pues heu sigut vosaltres, de fer-vos el vídeo de la setmana i seguir complint. Que vulgues que no, si comences amb va, ja el faré demà o la setmana que ve. Marramiau Torregastanyes. Què passaria? Que acabaria per no fer els vídeos de la setmana. Espera, que l'Òria sempre em diu que surto més a prop a la tele. Doncs això he fet. Motivació meva avui. Pam, sortir a pedalar una miqueta per vosaltres. I l'altre tema, doncs ara ha sigut una hòstia de realitat guapa. Lo de la Laura, saps? M'ha dit, he anat a mitges, he fet de tot. I segueix el palco, tio. I ella té ganes de sortir a córrer i no pot sortir a córrer. I això què fa? Que se te'n vagi el cervell a la merda. L'he vist ratllada, pobra, tio. Hòstia. I m'ha fet veure de dir, tete, des de plorar i de rondinar i espavilar a pedalar. Avui farem una caqueta d'entreno. Bueno, i què? Però almenys hauré sortit i no tindré aquella sensació de culpa. Vosaltres la teniu? Allò de sortir a entrenar i no surts i després tens una ratllada. I a mi, a part de la ratllada aquesta sensació de culpa, després m'agafa ansietat. I em menjo fins als poms de les portes. Que mal, muy mal. Ai, i quina pena que hagi plogut poc. Perquè en aquesta època els ceps estan preciosos. I aprofitant això, ja pensant en Gravel Penedès, el 31 d'octubre, no, perdona, el 31 de setembre, 1 d'octubre, al Pla del Penedès, que tenen una bona liada. Però sobretot, que mola és la filosofia de l'esdeveniment. Ai, mireu, quin sunset i quines vistes, les vistes. Ai, trobava a faltar el Camp Lover, ja ho sabeu, pam, Roger, hem de sortir en bici ja, tio. Ai, l'altre tema pel qual he sortit us lo explico després, que si no vaya rotllo us foto. Pam. No me n'en recordava que aquest és el pitjor camí de tot el camp per anar amb bicicleta de gravel. Pedres no, el que ve després. Superfàcil de fotre llantasso i el palco, mira. Pues haurem d'anar amb paciència, no? Mira, Rock Garden guapo.
Si és que sempre em foto amb uns lius. Però l'altre la meva és que no para, no para. El que us deia, tio, abans estem envoltats de torrents. Ai, tio, estic content de tornar a pedalar per aquí. No m'hauria d'haver posat tan hater i m'he sortit abans. Perquè si fixeu, el sol m'estaven donant sunset guapo, però Òscar, ni 20 quilòmetres farem avui. Saps? I si no m'espavilo a gravar el que he de gravar, ni em veieu ni a vídeo de la setmana. I allà, que sentat al sofà, tampoc us vull fer el vídeo. Però mireu quina llum més guai que queda ara, Surto guapo i tot, Madre mia. Ai, merda d'abocadors. Com vol dir la gent que tira merda, tio, por ahí. Sí, deixalleries, tio, mira. Oh, es mataria, t'ho juro. Es mataria. Ja, quina pena, mira. Aquesta parada de ceps al palco. I són d'aquestos que estaven lligats, per passar amb la màquina, que no són vells. El món se'ns en va a la merda. I això que us estava explicant abans. L'altre motiu pel qual he dit, surt un rato en bici, tio. Allò va igual, Molls del Pla, Pla de Santa Maria. Va, jo me'n vaig cap aquí. M'és igual. On anem, encara que a contrallum. Doncs, l'altre motiu és que aquest fin de no, el que ve, me'n vaig a Cardona, saps? A Cardona, a la final de les Graveler Series. I no lo veo, Aquí, els compis de Classmark estan al davant, amb en Gerard i la Cris. Bueno, i tots, Luri and company. Tinc moltes ganes de veure'ls. I és un dels motius pels quals vaig, Perquè tinc ganes de veure el personal. Segur que hi haurà molt bon ambient gravelero. Serà una festa. Arribaré l'últim, segur, ja us ho dic ara, segur. 95 quilòmetres en 1.800. Mireu l'Usquitim. Me vareu per aquí i per allà, Suerte en la vida. Avui ploro. Pues dissabte que ve a Cardona, cadàvert. Però bueno, a disfrutar, enjoy, que la vida són 2 dies. Avui he estat una estoneta amb un dels meus millors amics, amb en Dani, i parlat de coses, ens hem sincerat, i que guai tenir amics de veritat, que ens diem les coses. I gràcies, Dani, tio. Gràcies per ser-hi, gràcies per tot el que has fet sempre per mi, i ets com un mentor, un mirall, i res, tio, al teu costat, i Friends for Life, tio, que no ens en queda encara per fer. Que està esperant la bicicleta gravel nova al Dani, i quan la tingui, pollitos varios. Ja us informarem. A part de que tenim algun projecte molt xulo, reprendrem la gravellana, que la vam deixar penjada per diversos motius, però amb un format totalment diferent, ja ho veureu. I, a més, alguna cosa, spoiler, però no digueu res, amb l'Auto3 de Tarragona. Se vienen cositas, amb gravel també. Ai, mireu, que bonic. Sunset guapo. I Usquitim es va fer una foto de posto. Perquè si no, què pengem després a Instagram, no, tio? Si no hi ha postureo, no te creo. A veure què tal. Sembla un magneto, mira. Ai, doncs, si al final és teràpia per mi estar aquí explicant-vos les meves històries i les meves penes i les meves desgràcies, i aquest dijous també tinc un dia, serà un dia molt important per la meva vida. Ai, esperem que tot vagi molt bé i per fi pugui disfrutar en plenitud de les meves filles. Ai, en fi, avui trobo que estic una miqueta tonto, Mira com s'amaga el sol. Ah, tio, no ho podeu veure, quina llàstima. Això de la càmera aquesta no té zoom, tio. Senyor GoPro, posa-li zoom a la GoPro. Seria tot flama. Va, segueixo pedalant, almenys fer 15 quilòmetres, no? No arribem a casa, porto llum, això sí. Vinga.
una altra de les meves motivacions per sortir a entrenar és poder menjar el que em surt del nas, per dir-ho finament. Sempre ho he dit i sempre ho deia jo quan era jovenet i a la meva època de triatleta, i jo entreno per si em ve de gust fotre'm una caixa de donuts, me la foto, o dos, o bollicaus, o el que em vingués de gust. Ara em foto una caixa de donuts i tinc una calagró que flipes. I avui també un dels motius perquè he sortit és perquè així crem una mica, tio. Que no em venc mal, depèn del dia no em venc malament, però ahir em vaig veure una foto, tio. Ahir vaig fer un allioli per dinar, amb el cunyau el Marc va fer arròs negre, però és que vaig fer un allioli, és que vaig fer servir ous, sí, però el vaig fer a mà, Ai, que aquestes herbes que em mata. I va sortir que t'hi quedes. Però la Xispi m'ha fet una foto, mira, us l'ensenyo un segon perquè veieu. Puto gordo, tio. Ui. Això no estava asfaltat, no? Bueno, cimentat. Aquesta sí que és nova. Jo no recordo que això estigués encimentat, tio. Sí, però no. Ui, o sí, jo què sé. No me'n recordo. Massa temps. Tio, aquí passant per un dels meus camins preferits, aquest tram que li dic el Golden Trail. És molt bonic. I ja vaig acabant el vídeo perquè ja veieu que cada vegada tinc menys llum i si em quedo sense llum això és una caca. Ara la vent de cara. Hola tu. És igual. Però abans de despedir-me us volia dir que al final si no ens belluguem la motivació no vindrà sola, el sofà de casa, el bar no ve sola, però si fas el magneto com jo i surts ni que sigui a fer 20 quilòmetres avui, 20 quilòmetres abans d'ahir, al final, vulgues que no estàs parat del tot. I et pot sortir la motivació, et pot venir. Però al final, si el cos està acostumat o no a fer una cosa, som yonquis per naturalesa. És a dir, el nostre cos necessita les endorfines i tot el que ens provoca Sandaronillo guapo aquí, tras. Doncs el que us deia, el nostre cos necessita la seva mandanga i si anem fent, però bueno, el que són 20 avui, demà poden ser 30 i qui sap si 50 i així anem sumant. I bueno, segurament no seran dels meus millors vídeos, però estic content perquè estic a casa, al meu pati de casa, que al final soc de tot arreu, i quan estic per Reus o quan estic al poble és igual, també m'hi sento com a casa, però avui són els camins que em van veure créixer i néixer com a gravalero. Per aquí em vaig començar a perdre com un inútil, tio. Em perdia dia sí també. Punxava, em perdia. Bueno, un desastre criminal dels bons. Però disfruto. Perdent-me ullo. Que m'han xolado, tio. Mira. M'han posat barricades, tio. Que apatxau. Mira, per allí veig. Per allí veig l'escapatòria. Doncs mira, aprofito ara que estic aquí parat per veure on tinc millor llum, que ja això ja escasseja. Per donar-vos les gràcies per seguir aquí. Ostres, havíem aconseguit molt bons números a YouTube, moltes visualitzacions, seguidors, estic una miqueta estancat. Poso període d'estiu, tots tenim coses i de més, però també el senyor algoritme de YouTube ha canviat en funció del que tu busques surti amb els creadors de contingut, no en funció de les reproduccions que tens. A mi, com que no m'hi guanyo la vida, doncs no em passa res. Però sí que, ostres, molava, no? Tenir 500, 600 visualitzacions als vídeos i ara estic una miqueta per sota. Però vinga, va, a veure si entre tots em doneu un cop de mà, tirem això endavant. Aquest cap de setmana no, el proper,
ens veiem a Cardona, i si no, us espero a la Cioter. A la Cioter faré la cursa del diumenge, la Gravel Ride Girona, o Girona Gravel Ride, la del diumenge de 75, i si no estaré a l'estand de Gran Fondo World Tour, he donat noms per allí, amb en Roger, amb Inside Res Media, però tindrem un plató a l'estand de Gran Fondo World Tour. Passeu-vos per allà a saludar-me i de més, ja us faré memòria. La setmana que ve no sé de què anirà el vídeo, però la següent ja tenim tornada a la Competis i a pillar calitri del bo. Però bueno, us estic molt agraït. L'altre dia també estava per Vilafranca, festa major, se'm va apropar un xaval per allà a Sitges, ara no recordo l'Albert, em sembla que es deia, que em va dir, Euskitibio, com? Al mig de festa major, el dia de Sant Fèlix, i sí, que segueixo i tal, del Patrick, i dic, superbé, i res, família. Moltes gràcies per ser-hi, per comentar-me, pel vostre recolzament, compartiu, feu comentaris al vídeo, propostes del que us agradaria, i què, fem un Euskitimer Ride? Va, sí, no? Hem de muntar alguna cosa abans que s'acabi l'any. Vam dir que també amb en Marc si faríem alguna coseta. Suposo que el veuré a Girona, per tant ja buscarem alguna excusa o la farem ben grossa. I res, moltes gràcies per tot, us aprecio molt a tots i totes, i com sempre diem, 1, 2, 3, BAM! Ei, que ja s'havia acabat el vídeo, però no us molesto més, però és que m'ha vingut una cosa al cap. Un altre dels motius perquè m'agrada sortir i hem de sortir de casa és perquè o ens creuem amb algun ocell, amb alguna au, o aquella posta de sol, o en un moment de llum i tal veus una imatge o un paisatge que se't queda a la retina per sempre. Aquells moments, instants únics que no repetiran. Que bonic m'ha quedat, com si fos una cançó. Us estimo. Pam!